bons somrius i en Navidad. I us desitgem que us agradi i gaudiu a vosaltres d'una bona tarda i aprofitem per de tots els alumnes de 4, 5, 6, 7 i de tota la comunitat educativa desitjar-vos unes bones festes i un any nou ple de nous reptes i noves il·lusions. Listening number 42. Listen. 12 days of Christmas.